Hola amigues, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que si l'heu fet us quedés xulíssim. En aquesta ocasió el que farem és això, un buf, un coll calentet per dintre i amb punt de samarreta per fora. És molt fàcil, ho podeu fer totes, ja ho veureu. Vinga, comencem. I si voleu, trobareu tots els materials que jo he utilitzat en un link aquí a baix. Per fer el coll, el que necessitarem seran dues peces, una de coralina i una de punt, de 50 x 18. En aquest cas, són les mides per un nen de 8 o 10 anys. El que heu de tenir en compte quan ho feu és que ha de ser un tros de samarreta i l'altre coralina o forro polar, però sobretot us ha de donar d'amplada, no de llargada. La llargada és igual. Necessitarem també unes pincetes o agulles de cap. Com us he dit, posarem dret amb dret i cosirem aquest costat d'aquí sencer i en l'altre deixarem un trosset sense cosir, que serà per on girarem després el coll. Objecteu bé tot el voltant amb pinces o amb agulles de cap. Penseu que rellisca bastant. Jo ho cosiré en l'overlock, però si vosaltres no en teniu, podeu cosir en la màquina plana amb l'agulla especial de punt i amb la puntada de punt. Les mides que us he donat són per un nen d'uns 8 o 10 anys, més o menys. Per un adult necessitaríeu uns 25 x 60 i per un nen més petit, mesureu bé la mida, però més o menys és el contorn del cap. Jo faria uns 45 x 18 també. Veieu l'obertura? Ara el que farem és posar la mà per aquí, a dintre, i estirar de l'altra punta i deixar-ho així com jo ho estic fent. Veieu? Ara poseu costura amb costura perquè al passar el repunt coincideixin bé. Ara cosiu tot aquest cercle. Per al forat que hem deixat abans, estirarem la part de dintre i girarem el coll. Ara el que farem serà cosir a mà el foradet. Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al nostre canal. I seguiu-nos també a Instagram.